Bon dia, benvinguts i benvingudes al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui parlarem de les locucions, refrans i frases fetes. Avui comencem amb les locucions, refrans i frases fetes del verb ser. Per tant, així tenim ser aigua en cistella, ser ben vist, ser bondé, ser bo per a tirar al carrer, ser campana grossa, ser carn i ungla, ser com del cel a la terra i ser com la nit i el dia. Ser aigua en cistella, això vol dir ser inútil o inaprofitable. Ser ben vist, això vol dir ser tingut en bon concepte. L'exemple que tenim és: no és ben vist que un desconegut tracta de tu a qualsevol persona que trobe. Ser bo de, això vol dir ser fàcil de fer. Així tenim un exemple. Això és bo de dir, però mal de fer. Ser bo per a tirar al carrer. Això vol dir que no ser bo per a res. L'exemple que tenim és: per a què serveix el vídeo si no funciona? És bo per a tirar al carrer. Ser campana grossa. Això vol dir ser una persona important. Ser carn i ungla, això vol dir ser dos persones inseparables, pensar i obrar, com si foren una sola persona. L'exemple que tenim és: semblen carn i ungla, van junts a tot arreu. Ser com del cel a la terra, això vol dir ser dos coses molt diferents. Ser com la nit i el dia. Això significa ser dos persones o dos coses molt diferents o incompatibles. L'exemple que tenim és: entre la seva actitud i la teua hi ha una diferència com de la nit al dia. Bé, si voleu saber més informació sobre el mateix tòpic de locucions, refrans i frases fetes, així teniu dos vídeos anteriors, que és l'episodi 1 i l'episodi 2 de la mateixa sèrie, i també frases fetes en un vídeo que vaig publicar l'any passat. Ara continuem amb ser cornut i pagar el beure, ser cosa de, ser l'alfànic, ser de bona data, ser de dos coronetes, ser de la colla, ser del morro fort, ser del pinyol dolç. Ser cornut i pagar el beure, això significa sacrificar-se en profit d'un altre i damunt eixir-ne perjudicat. L'exemple que tenim és: m'han estafat i ara em toca pagar el plet. Això sí que és ser cornut i pagar el beure. Ser cosa de, això vol dir correspondre o pertocar. L'exemple que tenim és: aquesta decisió és cosa del director general. Ser d'alfànic vol dir ser molt delicat. Ser de bona data, això vol dir ser de bona quantitat o de bones inclinacions. Ser de dos coronetes vol dir ser algú molt roïn. Ser de la colla, això significa pertànyer al grup de què es parla. Ser del morro fort vol dir tindre caràcter, no deixar-se portar per l'opinió d'una altra persona. Així tenim un exemple. I diu: dubte que pugues persuadir-lo d'acompanyar-te. Ha dit que no i ja sap que és del morro fort. Ser del pinyol dolç, això vol dir ser algú agradable o ben plantat. Em fa moltíssima il·lusió presentar-vos aquest quadern d'estudi que s'anomena Tinc l'assolida valencià, on trobareu totes les coses que vaig aprendre. vocabulari nou, locucions, refrans i frases fetes, paraules i excepcions, sinònims i connectors.
i tota mena d'estratègies que em varen ajudar a desenvolupar adequadament la part oral i escrita de l'examen, així com els punts més importants de gramàtica, per descomptat. A més, tindreu tòpics d'exàmens dividits per categories i models de les redaccions que vaig fer. Bé, continuem amb ser del primer vol, ser del puntet, ser dur d'orella, ser el braç dret d'algú, ser el cap de dansa, ser faves comptades, ser barda lligada i ser l'aleta del cor d'algú. Ser del primer vol vol dir ser inexpert en alguna cosa. Ser del puntet és tindre alguna posició social i econòmica alta, amb comportaments elitistes. Ser dur d'orella, això vol dir no sentir algú bé. L'exemple que tenim és una mica dur d'orella i sempre vol les primeres butaques al teatre. Ser el braç dret d'algú vol dir ser el seu col·laborador principal. Ser el cap de dansa vol dir ser algú el principal en un negoci, especialment en un afer poc escrupolós. Ser faves comptades, això vol dir ser això el que hi ha, ser una cosa molt segura, no poder fallar, no tindre rèplica. També tenim ser garba lligada, que vol dir estar un assumpte o un negoci falsejat. Ser l'aleta del cor d'algú. Això vol dir ser una persona molt estimada d'algú. L'exemple que tenim és: jo, als meus fills, els vull molt a tots, però la menuda és l'aleta del meu cor. Tot el contingut d'aquest vídeo està plasmat en un document que veieu ara mateix en la pantalla. És un PDF i l'enllaç d'aquest document el deixaré en la caixa de descripcions baix d'aquest vídeo, per si voleu fer-li una ullada o comprar aquest recurs educatiu. I ara passem a les últimes locucions. Ser l'amo de carxofar, ser l'hòstia, ser la corda i el poal, ser la pera, ser llarg de dits, ser llarg de mans, ser mel o ser mel de romer i ser pelfa. Ser l'amo del carxofar vol dir dominar en un assumpte. Ser l'hòstia, això vol dir que ser d'allò que no hi ha. L'exemple que tenim és: jo m'ho estic passant d'allò més bé. Això és l'hòstia. Ser la corda i el poal, això vol dir ser dues persones inseparables. Ser la pera, això vol dir ser algú o alguna cosa molt divertit, sorprenent o desconcertant. Ser llarg de dits, això significa tindre tendència a robar. Ser llarg de mans, això significa ser propens a prendre les coses dels altres. Ser mel o ser mel de romer, això vol dir ser de molt bona qualitat o convindre molt. I l'última és ser pelfa, que vol dir ser pesat o llandós. Aquest ha sigut el vídeo d'avui. En el pròxim vídeo parlaré dels sinònims, paraules dels nivells C1 i C2 de valencià. Si us ha agradat aquest vídeo, per favor deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. I ens veiem per així en el pròxim episodi. Adeu!